Vale, vull deixar clar que això no està compinxat, no està res, vale? Ens acabem de conèixer, Sí. vale? És un desconocido. Jo aquí tinc una baralla de cartes, vale? A la que he fet una predicció. Vale? De totes les cartes hi ha una carta que l'he posat boca avall, vale? L'he posat al revés. Vale? Que és la meva carta predicció. Llavors, et demanaré, sisplau, que diguis una carta, la que tu vulguis. Vale, és fins a 12. És la J, la Q i la K, i tenim el 10, i tenim piques, cops, trèvols i diamants. I el color li ha dit? No. To be continued, eh? Cric, cric. La K. El 13 de bastos. El 13 de bastos. La K. La K, segur, eh? Vols canviar? No. Pots canviar, eh? No, però quina K? De piques, de cors, de trèvols, de diamants? De trèvols. La K de trèvols. Existeix? És que no. Sí, existeix. O sigui, el que es coneix com el rei de trèvols. Vale? Alguna raó pel que us escolliré aquesta carta? La K està guai i els trèvols mola. I els trèvols moles perquè donen sort. I la K mola doncs perquè és la K. Vale, sabràs. Vale. Cada constipada. Ell ha dit la K de constipada. Tot té a veure. Vale? Jo he dit que aquí hi ha una carta que ha donat la volta abans. La baralla no s'ha tocat, està d'aquí tota l'estona i hi ha el vídeo. Vale? I tu has dit, perdona, la K de Trèvols. K de trèvols. Vale. Fixa't, perquè ni més ni menys tenim aquí totes les cartes boca amunt, excepte una carta que està donada la volta. Hòstia puta, És ni més ni menys, Una polla. si us plau. Que loco, com has fet? ¿Qué merdas, tío?